L'enllaç covalent, teoria de l'enllaç de valència, hibridació dels orbitals atòmics. L'aigua, l'O2 o el CO2 són exemples de molècules enllaçades mitjançant l'enllaç covalent. L'enllaç covalent es dona entre molècules amb electronegativitat altes i similars. També, generalment, entre elements no metalls i no metalls. Per poder comprendre com funciona, hem d'entendre primer la teoria de l'enllaç de valència. Si mireu la taula periòdica, l'enllaç covalent es donaria entre aquests elements que surten marcats a la imatge. Per poder entendre l'enllaç covalent, hem de recordar alguns conceptes. El primer és la teoria de compartició d'electrons per formar l'enllaç de Lewis. En un enllaç covalent, el que passa és que els àtoms comparteixen un parell d'electrons per enllaçar-se. No és que un element li cedeixi a un altre, sinó que els comparteixen. Poden fer-ho fins a 3 parells d'electrons. Un altre concepte a recordar és que aquests electrons es troben allotjats a diferents orbitals atòmics. Hi ha 4 tipologies d'orbitals. En el cas d'avui, només treballarem amb l'orbital S i l'orbital P. Aquests orbitals tenen diverses formes, depenent de si són S, que tindran forma esfèrica, o P, que tindran forma de 2 lòbuls en forma d'infinit i es disposaran de diferent manera a l'espai. Finalment, recordar que aquests electrons han d'estar desaparellats per poder compartir-se amb altres electrons i així completar la seva capa de valència. Recordeu que per saber quins orbitals i de quants electrons disposa l'àtom a la seva capa de valència hem de fer la configuració electrònica. Hi ha un altre vídeo dedicat especialment a aquest tema. Per poder-ho entendre una mica millor, posem un exemple. La molècula d'hidrogen, que està formada per 2 àtoms d'hidrogen. La configuració electrònica de l'hidrogen és OS1. Per tant, té un electró desaparellat a l'orbital S. Per poder completar la seva capa de valència i arribar a la parella d'electrons, genera un enllaç covalent amb un altre electró d'hidrogen i així, d'aquesta manera, pot completar la seva capa de valència creant un enllaç covalent. Però només poden formar enllaços els elements que tenen desaparellats els electrons als seus orbitals? La resposta és no. I això s'explica amb la teoria d'hibridació dels orbitals atòmics, que és el resultat del creuament de 2 orbitals d'un àtom. Per entendre-ho, cal explicar la promoció electrònica, que consisteix en aportar energia extra als electrons aparellats a la capa de valència perquè ocupin un orbital de major energia, s'excitin i permetin a l'àtom tenir més electrons solitaris amb els quals formar els enllaços que necessita. Aquesta promoció electrònica provoca la formació d'uns orbitals híbrids que permetran nous enllaços covalents possibles i generaran estructures moleculars noves. Com veiem a la imatge, tenim un orbital S de forma esfèrica, un orbital P amb aquesta forma d'infinit que dèiem, i finalment el creuament d'aquests 2 orbitals donarà un nou orbital híbrid, SP, que tindrà aquesta forma. Un lòbul gros en una banda i un lòbul petit i més aviat esfèric a l'altra. Hi ha diferents tipus d'hibridacions. Aquests tipus d'hibridacions depenen de la quantitat d'orbitals híbrids i electrons disponibles que tingui aquest àtom. Hi ha l'hibridació sp. Està format de 2 orbitals híbrids sp i dona una geometria lineal. L'hibridació sp2 està format per 3 orbitals híbrids i dona una geometria triangular plana. I l'hibridació sp3 té un total de 4 orbitals híbrids, per tant, 4 electrons disposats a aparellar-se, i té una forma tetaèdrica. Anem a veure cada exemple. El primer exemple és del clorur de beril·li, un exemple d'hibridació sp. La configuració electrònica del beril·li és 1s2, 2s2. Té els seus orbitals S aparellats i per poder generar l'enllaç ha d'haver-hi una promoció electrònica de l'orbital S cap a l'orbital B, generant així 2 orbitals híbrids i 2 electrons disposats a aparellar-se amb 2 àtoms de clor. Aquí podem veure la imatge, l'àtom de beril·li amb els seus 2 orbitals híbrids enllaçant-se de manera covalent amb 2 àtoms de clor, donant així el clorur de beril·li. Per altra banda, podem veure una hibridació de sp2 amb el trifluorur de bor. El bor té una configuració electrònica 1s2, 2s2, 2p1. Per tant, té un electró preparat, solitari, per poder generar un enllaç covalent. El que succeeix
és que promociona un electró de l'orbital aparellat S cap a l'orbital P, donant així 3 orbitals i poder-los enllaçar amb els 3 àtoms de fluor, com podem veure a la imatge que tenim a continuació. Aquí al mig hi ha l'àtom de bor i aquí, disposats en una forma geomètrica triangular, podem veure 3 àtoms de fluor. I per acabar, la hibridació sp3. Per exemple, el metà, el CH4. La configuració electrònica del carboni és 1s2, 2s2, 2p2. Per tant, té 2 electrons desaparellats a la capa de valència a l'orbital P. El que passa en aquest cas és que promociona un electró de la seva capa orbital S cap a l'orbital P. Així doncs, donant 4 electrons disponibles per poder generar un enllaç covalent amb 4 àtoms d'hidrogen. I així és com quedaria la seva forma geomètrica. De manera tetraèdrica, aquí al mig veiem els orbitals híbrids del carboni que es poden enllaçar de manera covalent, és a dir, compartint electrons amb diferents àtoms d'hidrogen i així donar la molècula del CH4. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat.